Durant aquest mes de febrer, l'Àrea Bàsica de Salut de l'Escala és un dels centres de Catalunya que participa en la fase de proves perquè les infermeres puguin emetre els plans de medicació que indiquen en la seva pràctica diària dins el sistema de recepta electrònica amb signatura pròpia. És previst que, passat el període del pla pilot, mes de febrer, el procés es vagi desplegant arreu del territori. Des de l'Escala es valora amb satisfacció poder-hi participar, perquè dona resposta a una demanda històrica del Consell de Col·legis Oficials d'Infermeres i Infermers de Catalunya. María Hernández, cap d'infermeria de l'Àrea Bàsica de Salut de l'Escala. Participar en este plan piloto de prescripción de enfermería desde el ABS de La Escala nos enorgullece, ya que ayuda al equipo de enfermería a llevar a cabo una actividad que hasta ahora se realizaba. Lo podremos visualizar, esta actividad. El fet que les infermeres puguin prescriure normalitza una situació que forma part de les seves activitats. Dona visibilitat a les indicacions que realitzen, evita duplicitats de visites i esperes innecessàries y ayuda, en definitiva, a fer el sistema més eficient. Pues ganamos que normaliza una situación que ya existía, ¿vale? Mejorando la calidad de atención al paciente y evitando pues listas de espera, doble citación innecesaria del paciente y demás. La implantació s'anirà fent progressivament a Catalunya perquè el sistema requereix l'obtenció d'un certificat de signatura digital de les infermeres per poder signar l'ordre de dispensació de la recepta electrònica, el que pot ser un procés llarg i complex. Un cop en marxa, això sí, facilitarà molt el dia a dia de les infermeres i millorarà la qualitat de l'atenció. Anna Guerrero és l'infermera gestora de residències i de casos. Ens facilita molt el dia a dia perquè, tot i que estem en fase de proves pilot i veure si tot està funcionant, tot és molt més àgil i molt més fàcil a l'hora de prescriure. Quan tu veus un pacient i li pautes o li prescrius algun producte sanitari, pots portar-ho a terme a nivell informàtic, de manera que tot és molt més fluid, molt més senzill i la gent s'espera menys, els metges es desburocratitzen perquè abans ens feien aquesta part i tot aquest procés ja el porta més infermeria. Per tant, anirà molt bé. Per poder prescriure cal que les infermeres tinguin l'acreditació corresponent emesa pel Departament de Salut. Per tenir-la han de demostrar més d'un any d'exercici professional o haver fet una formació específica. En aquests moments, de les prop de 52.000 professionals en actiu que hi ha a Catalunya, n'estan acreditades poc més de 25.000. Un cop acabat el procés d'acreditació, els col·legis professionals els lliuren el certificat digital que els ha de permetre signar electrònicament i emetre la recepta.